Hola, soc l'Ethan de l'Escola de l'Era de Tona. Avui llegirem El misteri de l'Espantaocells adormit. L'editorial és l'Animalibros, la col·lecció és de la Formiga Groga, l'autor en Joan de Déu Prats i l'il·lustrador en Lluïssot. I us explicaré en resum. En resum, aquest detectiu doncs, va perdre el seu espantaocells i va anar preguntant als seus amics. Primer van anar a preguntar a una granota, després van anar a preguntar a un ocell, després a un eriçó, penúltim als ratolins que anaven vestits de lladres, però no eren ells, van dir que només estaven jugant. I al final van anar a preguntar a un, però si ho voleu saber, llegiu el llibre. I el que em va agradar més és que quan en Jack, que es diu Jack, va descobrir que es va marxar a l'espantaocells, doncs va començar a buscar i no trobava ningú. Adéu, tu bé.